El Foment de Turisme de Menorca demana prudència en el sector davant les males expectatives que hi ha de cara al 2019. Però pas a fer més feina per allargar la temporada, sobretot abans dels mesos d'estiu. D'abril a octubre han arribat 1,5 milions de passatgers, gairebé un 1% manco que l'any passat, i s'ha incrementat la despesa turística. La baixada de l'11% del turisme britànic, el principal, ha estat compensada per un repunt dels mercats suís i també nacional. És una valoració que no deixem en cap moment catastrofista, però sobretot que quedi molt clar que tampoc és una valoració que per tirar coets. Vull dir, hi ha gent que no li ha anat bé aquesta temporada, per tant hem de seguir fent feina perquè a aquesta gent li vagi bé. Hi ha incertesa i per tant hi ha d'haver molta prudència. El que no farem és donar percepcions o primeres dades que arriben que després es confirmaran o no.